hacha. Y lo iba a pillar, claro, los pinos con la resina arden como... Sácale si quieres tú. Bien, ¿no? Esa foto bien. Ahora, Robert, ahora. De les baguars dels barrancs a plegar perquè comença de dalt, ja de dalt. Això d'aquella zona està crema, que creus tu d'allà dalt? Sí. Aquí, i aquella millora baixada, baixada, baixada.